Senyor Víctor Puig. Gràcies, bona tarda novament. Aquesta és una moció que és molt senzilla. Tenim la constància que les instàncies que entre la ciutadania i que entre les entitats tenen un temps de resposta que varia en base a la complicació de la instància, és lògic, però en qualsevol cas el que sí que hem detectat és que sovint es triga moltíssim a contestar, casos extrems de que no s'arriben ni tan sols a contestar la instància, o bé que al cap d'un mes o de 2 mesos et diuen que han recepcionat la instància i l'han portat al departament corresponent i que l'estudiarà. I entenem que com a mínim per fer aquesta prèvia de que la instància sigui rebuda per l'Ajuntament i traslladada a l'equip tècnic que ha de donar resposta, això no pot trigar 2 mesos en comunicar-se al ciutadà o a l'entitat en qüestió. Creiem que això és una deficiència d'un servei bàsic, és un servei a més el que tenen dret els ciutadans, el que tenen dret els grups municipals, el que tenen dret les entitats, i creiem que en aquest sentit hi ha d'haver molta més celeritat, i per això el que volem saber abans tampoc de fer una esmena general, perquè segur que hi ha casos i casos, en lloc de simplement fer una moció criticant o censurant la mala gestió, el que diem és hem detectat això, però volem saber les dades, nosaltres no les tenim, segur que la síndica de Greuges té més informació en aquest sentit, però estem convençuts que ella tampoc no té la informació de cada instància i de quin és el recorregut i de quan triga. I per això el que proposem és que es faci una auditoria que lògicament pot ser interna, per poder detectar exactament quina és la mitjana, què triguen els expedients en resoldre's i comunicar-se a la ciutadania. Entenem que si això es fa podem acabar tenint un servei millor i segur que podem tenir uns ciutadans una mica més satisfets de la gestió del nostre Ajuntament. Moltes gràcies.